Morto. Boh, non vedi una roba. Lo rimane. Mira, podem anar per les jinx, eh? Està morta. Sí? Sí. És que la tinc pràcticament. Tinc una bomba i poca cosa més. En Blitzcrank li està cobrint el turn de base. Està morta, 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 morta! No tinc res per tirar. Tira, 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 tira!